Els catarres que escoltem ara mateix de fons no sonen de casualitat ara mateix aquí al programa. Sonen perquè els ha escollit una noia que ara mateix està fent una formació als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, que ens ha estat acompanyant al llarg d'aquestes últimes setmanes sota la supervisió del nostre realitzador tècnic, l'Álvaro Rodríguez, i precisament avui finalitza la seva estada formativa, o demà, més ben dit, finalitza la seva estada formativa. Álvaro Rodríguez, bona tarda. Bona tarda, Eduard. Doncs sí, tenim amb nosaltres a la Violeta, que precisament aquesta setmana ha estat veient tota aquesta feina que molts del que feu carrer major no veieu, que és la que faig jo darrere de les càmeres, darrere dels micròfons, a la part tècnica, i ha estat aquí al meu costat, doncs, aprenent com funciona aquest programa. Violeta, bona tarda. Bona tarda. Escolta, i què? Què t'ha semblat tot això? Tot aquest munt de botons, gairebé de central nuclear que tecleja l'Álvaro? Doncs m'ha agradat força, estic molt sorpresa, la veritat, no m'ho esperava, i estic molt contenta d'haver pogut passar aquesta setmana aquí, he descobert moltes coses, i això que és realment un món que no es veu de la ràdio i és molt interessant realment descobrir-ho. Escolta, quants anys tens? Quants anys tens, Violeta? Ara en faig 15, al març. És que això t'anava a dir, Eduard, és molt jove, però en aquesta setmana a mi m'ha demostrat que té molta passió, no només per la ràdio, sinó també pel periodisme. Ha estat fent preguntes contínuament de com funciona tot, de les accions que fem, té allà una llibreta que li acompanya sempre on ho ha apuntat tot, i s'ha demostrat això en aquesta setmana, que té una vocació periodística, tot i la seva edat, molt important. Molt bé, escolta, Violeta, que t'hi vols dedicar? Vols estudiar periodisme, comunicació, audiovisual o potser tècnica, com fa l'Álvaro? I per tant, doncs, això, situar-te darrere de les càmeres i dels micròfons. Realment encara no ho sé, però sempre m'ha agradat molt aquest tema del periodisme. Molta gent de la meva família es dedica a això i sempre he estat com una mica dins d'aquest món. Així que no sé encara a què em vull dedicar exactament, però sé que vull seguir en el periodisme i per això estic aquí avui. Escolta, parles molt bé. Així que si et llences cap al món del periodisme, si enfoques la teva formació, els teus estudis en el periodisme o la comunicació, de ben segur que trobaràs també el teu lloc. T'ha deixat tocar botons, l'Álvaro, algun moment? No, però no perquè no m'hagi deixat, sinó perquè jo bàsicament estava observant. Jo el que volia era entendre el funcionament de tot això des de dins, però no volia fer pràctiques, jo volia observar. Bueno, s'ha de dir, no ha estat tocant botons, però ahir se'n va anar també amb la Laura Rovira a cobrir una roda de premsa que no era normal, que era una roda de premsa d'un tema bastant polític. Demà se n'anirà, precisament, que per això no estarà al carrer Major, al Nàstic, perquè també és molt futbolera, toca tots els pals. Així que ha estat aprenent no només la feina de carrer Major, de tècnic, sinó tots els pals que donem aquí tot l'equip de carrer Major, que qui s'hi dedica a la ràdio sap que ha de saber fer moltes coses. I jo crec que la Violeta va ben encaminada per això. Violeta, escolta, doncs, enhorabona. Si t'han de posar nota, jo suposo que et posaran un excel·lent. I si hem de fer nosaltres algun tipus de valoració, els de carrer Major, ja et ben asseguro que te'l posem. Escolta, que et vagi molt bé. Si algun dia vols tornar, endavant. Els micròfons són tot teus. Moltes gràcies. I encantada. A reveure.